Diumenge es va celebrar tota una jornada plena d'activitats dedicada a recaptar fons per projectes solidaris amb els refugiats, una iniciativa de l'Ajuntament d'Arenys de Munt i el centre amb la col·laboració de diverses entitats i associacions del municipi. Posem cap uns 30, 35, 40, més o menys. A la Forquilla també hi ha alguns que han marxat, els que més han vingut més tard, però són números. Repartits amb diferents famílies. Famílies d'aquí i famílies ucraïneses que ve del nostre poble, doncs, que han acollit els seus familiars. El Dia Internacional dels Refugiats és demà 20 de juny, i ja sé, bueno, encara en dilluns, i doncs, vam decidir el diumenge fer aquest petit acte en col·laboració amb moltes entitats del poble. Des d'aquí vull donar les gràcies a tots per la seva col·laboració. I tots els diners que recaudin avui, molt important, que sabeu que tot és molt transparent, on aniran a parar seran a tres projectes de refugiats. Un a Ucraïna, l'altre a Lesbos i l'altre de Ceuta i Melilla. Ens hem conscienciat molt arran, doncs, evidentment, de la guerra d'Ucraïna, però no tenim en compte que fa molts anys que en el món hi ha refugiats, hi ha desplaçats. En total, es van recaptar 1.640 euros per tres projectes solidaris que treballen amb refugiats d'Ucraïna, Lesbos i Ceuta i Melilla, i el mateix dia també es van explicar les seves actuacions.